i frases d'obligació. Són estructures que contenen un verb i que serveixen per a donar ordres. Ordres, així mane jo. Feu-me cas. Són correctes haver de més infinitiu. Hem de ser conscients del perill. Caldre que més subjuntiu. Cal que els joves es manifesten al carrer. Caldre més infinitiu. Cal netejar la cuina. I el bany també, no hi deixeu records. És necessari més infinitiu. És necessari cuidar el planeta. És necessari que més subjuntiu. És necessari que baixi el preu de l'oli. És menester que més subjuntiu. És menester que compres oli d'oliva. Si te ho pots permetre, clar. Convé que més subjuntiu. Convé que no puja més l'euríbor. Per favor, que tinc una hipoteca variable. Deure més infinitiu. Deus anar a classe amb regularitat. En canvi, la forma deus de més infinitiu no és correcta. Deus d'anar a classe no. Deus anar a classe. Deure més infinitiu també és correcte en probabilitat. Quina hora és? No portes rellotge, però deuen ser les 11. Ja aneu en compte amb les incorrectes, tindre que i hi ha que. Tindre que no. N'hi ha que tampoc. N'hi ha que traure el fem, tens que deixar de fumar. Cal traure el fem i has de deixar de fumar. Si vos ha agradat esta lliçó, cal que vos prepareu per a la següent. Ho heu de fer. És menester. Fins a la pròxima llengüeta. Adeu.